Continuem aquí a l'illa de Robinson, però hem mogut bàsicament la nostra seu de la taula blanca a la taula vermella perquè els pròxims 3 convidats ens han de parlar i molt d'aquest llibre que ha sortit i precisament normalment quan es fa un llibre d'anàlisi crítica sobre una persona, que la persona que és analitzada críticament sigui també a la mateixa taula on s'ha d'analitzar, no és cosa habitual. Dit això, tenim amb nosaltres el Joan Ramon Resina. Què tal, Joan Ramon? Molt bé. Catedràtic del Departament de Cultura Ibèrica i Latinoamericana, Literatura Comparada a Stanford. Quan diu Stanford, pràcticament està parlant d'una de les 5 top de les top, no? D'una de les dues. Diries, tu ja posaries dues. Per sobre de Harvard i Yale? Harvard ens disputem, és el Barça i el Real Madrid. Ah, sí? Sí. I amb literatura contemporània i amb arts gràfics, amb arts... Amb humanitats, Stanford ha sortit en els darrers 2 anys número 1 mundial en el rànquing de Xangai. Per tant, dedicar-li una part de continguts a Stanford a una cinematografia d'un català no deu ser cosa tampoc molt habitual. No és cosa habitual, però és una cosa que en el moment en què es fa té el seu públic i el seu al·licient. També tenim amb nosaltres el Santiago Fols. Santiago, què tal? Hola, molt bé. Coautor del llibre, precisament, que avui venim a presentar. És aquest llibre, i aquest personatge que està a la portada és també la persona que ens acompanya i que és la segona vegada que tinc la sort de tenir al costat. Ventura Pons, benvingut. Ben trobat. Quan li van dir que estaven treballant Santiago Fols, Conxita Domènech i diversos professors de la universitat sobre una obra que tracta d'analitzar Ventura Pons com a cineasta, què va pensar? Me'n vaig corrent. No ho sé, què vaig pensar? No me'n recordo. No te'n recordes? Això arranca del Congrés de Denver, de Colorado, del 2012, que és una idea del Joan Ramon Resina, que no té tantes idees que els hi va passar a Denver, a Colorado, que hi ha un catedràtic molt bo, que és l'Andrés Lema Incapié, que és un colombià molt actiu, que junt amb la Conxita Domènech, que estan a Wyoming, van congregar molta gent del món universitari anglosaxó, que és molt seriós, i bàsicament gent que estan a les universitats americanes, i algun, com el Santiago Fols, que està a Durham, al nord d'Anglaterra, també en una universitat fantàstica. Doncs el que volem saber és exactament per què neix aquesta idea, en el cap de qui es, diguem-ne, qualla aquesta idea, i quin seria el resultat. Jo suposo que podríem explicar una mica els orígens. Potser una miqueta. Els orígens són... Bé, la idea ja la tenia al cap des de feia temps, és a dir, considero simplement que calia fer justícia internacionalment parlant sobre el cinema d'Ventura. Les oportunitats acadèmicament no són tan freqüents, aleshores vaig aprofitar amb una conversa amb Andrés Lema Incapié, el doctor Andrés Lema de Denver, per proposar-li que ho endegués ell. I, efectivament, amb tot l'entusiasme del món i amb la col·laboració de la Conxita Domènech, van organitzar un congrés que va sorprendre pel seu èxit a tots els implicats. Quan dic que va sorprendre pel seu èxit, vull dir que s'hi van presentar molts més treballs dels que ningú s'esperava, i treballs de qualitat, que són, en el fons, la mina de la qual, o la cantera de la qual ha sortit aquest llibre. Per tant, Santiago, podríem dir que això és un autèntic treball de recerca. Sí. Research. Sí, efectivamente, sí. Yo tengo que hablar en castellano, soy gallego. Y sí, un auténtico trabajo de investigación organizado, como dicen mis compañeros, por Conxita Domènech y Andrés Lema Incapié. Y yo tuve el gran placer de poder hacer una conferencia plenaria con Ventura. Hicimos una entrevista al principio del Congreso, cubriendo varios aspectos de su obra, que al final se fueron discutiendo a lo largo de fueron 4 días o 5. Van dedicar 4 dies de congrés, Ventura, a parlar del teu cinema i de la teva obra, no? Sí, va ser molt bonic. Què van aparèixer? Moltes pel·lícules, molts fragments, o No, pel·lícules integrades? jo no vaig pas anar a tot arreu, perquè feia vergonya. Per què et feia vergonya? No t'agrada que vagin No, bàsicament aquest primer tipus de perquè hi havia, estaven en una habitació a la universitat, parlaven d'una cosa amb una altra, i a mi em feia vergonya d'estar allà, que em parlessin
deixes, perquè a mi el que m'agrada és fer cinema. Quan fas de cinema, m'agrada fer cinema. Però em feien, potser vergonya no és la paraula, però em feien respecte. Perquè eren gent molt sàvia. El món acadèmic, teòricament, em posa una barrera de l'hores, no? Sí. Està davant, no? Però el doctor Resina és una autoritat mundial i el Santiago Fous Hernández, que dic que és gallec, però és més british que molts british. No, jo el coneixia pels seus treballs extraordinaris. També és un acadèmic anglosaxó, és... Ara parlem amb els acadèmics, perquè a nivell cinematogràfic, a nivell estructura narrativa, a nivell moviment de càmeres, etc., com a doctor en arts cinematogràfiques, el Santiago pot dir com definiria Ventura Pons si és que tingués algun adjectiu per definir-lo bàsicament en poques paraules. En pocas palabras es difícil, ¿no? Pero bueno, el título del libro, como decíamos esta mañana en la rueda de prensa, habla de una mirada extraordinaria, ¿no? Y para mí esa palabra extraordinaria es clave desde muchos puntos de vista diferentes. Uno de ellos, por ejemplo, es la mirada catalana. Yo hablo como no catalán, pero precisamente esta mañana estaba hablando... ¿T'ha ajudat a descobrir una mica com és la mirada catalana? Totalmente. Yo estoy trabajando, como dice Ventura, en su cine desde hace ya muchos años, desde mi doctorado, y en casi todas las publicaciones siempre meto algo del cine de Ventura Pons. Y yo llegué al cine de Ventura Pons atraído por su representación del personaje homosexual, que es algo en lo que me especializo, en una de las cosas en las que me especializo, y acabé descubriendo muchas cosas sobre Cataluña. Me abrió los ojos realmente, como decía esta mañana, sobre la importancia de lo que es amar una cultura, amar un país, y poder hacerlo de forma con la lengua de ese país, ¿no? Y me abrió un poco los ojos también a lo que es lo que podríamos llamar el Star System catalán, ¿no? Los grandes actores con los que siempre trabaja, que son, no todos, pero su mayoría proceden del teatro, y que son actores extraordinarios también, y los temas de los que habla, que son hasta cierto punto muy catalanes, a menudo son, es lo que iba a decir, son muchas veces adaptaciones de obras literarias catalanas, pero con una temática muy universal, ¿no? Como el amor, la pasión, y desde luego que desde mi punto de vista, especializándome un poco en lo que es la representación del cuerpo masculino en el cine, pues también me parece que su trabajo es extraordinario, usando esa palabra otra vez, y muy diferente a lo que vemos en otras películas, ¿no? Muy atrevido y muy variado. Rosina, per acabar de complementar aquesta descripció que ha fet Santiago, què afegiries o què diries de part teva sobre aquesta personalitat que tenim aquí? Doncs potser parlaria de la... Personalitat del cinema. Més aviat parlaré de les seves pel·lícules, no? I penso que allò que hi puc afegir és que un dels aspectes que jo crec que són molt, que marquen el caràcter del cinema d'en Ventura Pons, és la seva habilitat per detectar sempre, en qualsevol de les pel·lícules de temes molt diversos, aquells moments de crisi existencial, de crisi humana. I com es resol això en relació amb uns espais, que són espais de proximitat, ara podríem citar una sèrie de pel·lícules, Sense l'any de gràcia, etc., en els quals també hi ha una codificació important i jo crec que també per algú que no és català, immediatament identificable, de la ciutat de Barcelona. És a dir, posa en contacte d'una manera molt precisa allò que passa en el nivell de la interioritat humana amb allò que forma part del context exterior. I si em permeteu dir-ho d'una manera molt pedant, diria que en el seu cinema hi ha una certa tensió entre la filogènesi i l'ontogènesi, entre allò que és la història de l'individu i el que és la història de l'espècie, en aquest cas de la col·lectivitat catalana. Tu quan t'has sentit dir tot això, de l'autogènesi, la filogènesi, l'esteticisme, o el realisme, o la direcció de personatges, perquè suposo que tot això ho valores i ho equilibres, no?, quan llegeixes la pel·lícula. Bé, jo em sembla que tots tenim un paisatge cultural, humà, visual, etc. Vull dir, i el meu és Barcelona, no? I aleshores s'ha de ser sincer, s'ha de saber parlar de lo que... Jo crec que el més important és que la història sigui bona, que tu l'entenguis
i que la teva mirada s'hi vegi. I això es veu amb la meva cultura. I amb la meva cultura, amb la meva ciutat i tot plegat. No sóc cap bitxo raro, perquè, sense voler ni comparar, però vull dir, si tu vols conèixer de veritat l'illa de Faro, és el Berman. O vols conèixer de veritat Manhattan, és el Woody Allen. O sigui que tots tenim un espai. El que no pots pretendre és vendre una cosa que no ets tu. I jo, amb el cine, el que més m'importa és que hi hagi la meva veritat. On està la veritat? Doncs amb la seva llengua, la seva cultura, el seu espai. Això que ha definit també el professor Resina. M'agrada molt fer cine, però el meu cine és el meu cine. I l'has dosificat bastant, eh? Què? El teu cine ho has dosificat molt durant la teva vida. Ai, no sé, aquest any n'he fet dues, espera't, Sí? Sí, però no, ara no, hem de parlar del llibre. Hem de parlar del llibre, però és evident que tu, que n'has fet 30? No, 27. 27? 27, Déu-n'hi-do. I dues que tens incloses waiting list, eh? Les 27, sí. I en vull fer moltes més, eh? Sí? Sí. No penses que s'acabi aquí? No el podeu considerar una mica local, aquest home, que no es vol moure bàsicament del seu entorn més conegut? És a dir, no t'han tentat per anar a fer una pel·lícula, no sé, a Brooklyn o una illa tipus Robinson, etc. No, i de Robinson és la meva, i la teva i la de tots nosaltres. Però vull dir que sí que és veritat que t'ha costat bastant desplaçar... Sí, no, ja m'han ofert, però no era interessant. No, és que no era interessant. No. Ara, per exemple, una cosa que m'ha passat és que compren els drets els francesos per fer un remake d'una pel·lícula, no us diré quina. Any de Gràcia, amb una gran estrella francesa, i em compren els drets. I m'han dit si la vull dirigir, i dic no, perquè ja l'he fet, aquesta pel·lícula. Prefereixo fer una altra cosa que m'hi senti millor. Està bé. El Rossini i el Fous segur que tenen idea d'això del virus de la por, de què va. Us ha deixat veure algun... Sí, l'hem vist íntegrament. L'hem vist íntegrament, ja. I ell no vol parlar d'aquestes dues pel·lícules perquè diu que venim a parlar del llibre, però en definitiva... Ja en parlarem més endavant. També és veritat. Però el virus de la por, què és exactament? Doncs és una pel·lícula, una altra vegada, molt interessant, tornant a posar, jo crec que és la marca de l'aventura, posant en tensió allò que és eminentment local, de vegades gairebé claustrofòbic en aquesta pel·lícula, amb una temàtica que és universal. I és la gènesi, la formació d'una histèria col·lectiva i la facilitat amb la que els humans caiem en aquestes dinàmiques. I, per tant, una indicació de que en aquests moments, en què el món trontolla per molts costats, podria haver un fenomen de masses d'aquest tipus que seria altament perillós. Ja hi és. Ja hi és. Però d'això ja en parlarem. S'allunya del cine de catàstrofes. No, ja hi ha qui el fa. Sí, home, s'ha respectat. D'això ja en parlarem. Mira, acabo d'obrir per aquí i em surten les manipilis amb el Marc Martínez. Queda molt lluny, això, no? No? No, això deu ser l'any 90. L'any 90? Fa 25 anys. Inclús abans dels Jocs Olímpics de Barcelona, que et van canviar molt la ciutat, no?, els Jocs. I, home, saps què vaig fer els Jocs Olímpics? Què vas fer? Em vaig escapar. Me'n vaig anar a fer un viatge pel sud-est asiàtic. Saps què va ser això? Una mena de virus de la por que es va instal·lar en alguns ciutadans de Barcelona dient em desallotgen i me'n vaig. Era acollonant, perquè t'anaves, no ho sé, allà a Chiang Mai, a Chiang Rai, i t'anaves a qualsevol poble i entraves a qualsevol lloc i patapam, allà a la Tele Barcelona. No? I em volia escapar, però no em vaig poder escapar del tot. Veritat que vindràs aquí per parlar-nos d'aquesta nova pel·lícula? Vindré quan vulgueu, si en voleu, perquè... Aquest és un llibre bàsicament acadèmic, fet per professors d'universitat, per gent que ha dedicat bàsicament el seu temps a analitzar molts autors, molts directors de cinema, i han volgut, al voltant de Ventura Pons, escriure això. Conxita Domènech, Andrés Lema Incapié i altres autors, com Santiago Foz, com Rosina. Vaja, tot és com una espècie de colla, diguem-ne, cheerleaders que té Ventura Pons. No ho sé, no sé. Jo no sé com definir-ho. Jo no sé com definir-ho, perquè estic tan content que intento no demostrar-ho. Perquè
tan content i tan agraït, no? I allò que diuen que s'ha de ser agraït, estic molt agraït. És que analitzen, per exemple, vosaltres dos, no? Hi ha un estudi, el primer que obre, que és comparant una cosa que jo no l'havia vist mai, que és Amic amat en forasters. Fixa't que són dues pel·lícules que passen molt de temps i tot plegat. I és tan brillant. M'estan entrant ganes ja de... No, home, has de llegir. I el Santiago, bueno, és brutal i em sento molt petit al costat d'aquests senyors. I ara què, de retorn cap a Stanford, Francisco, cap a Newcastle? Vivo en Newcastle, soy de la Universidad de Durham, que está cerca de Newcastle, 10 minutos, donde se filmó Harry Potter. De tota manera, quan arribes aquí el clima, ni Newcastle ni Galícia. No, para nada, muy distinto. Aquí el Sirimiri pràcticament no el veiem, o el plugim. T'espero veure't aviat i parlar de la pel·lícula, però ja ho sabeu, Quant dura bons, una mirada excepcional des del cinema català, de diferents autors, bàsicament del món universitari. Gràcies a tots per venir avui. Una pausa per la publicitat. L'Antònia ja està ocupant la taula blanca perquè ens ha de fer el repàs a les notícies del dia. Nosaltres tornem després, avui amb el debat, amb en Vicent Sanchis, en Ramon Roca o l'Ada Llorenç.